Hola, molt bona vesprada. Sí, estem ja a dijous sant. Comença, podríem dir, estos quatre dies forts de la Setmana Santa que anem a continuar vivint, celebrant d'una manera molt especial, cadascú des de la seva casa. Ja saben, queda't a casa. Nosaltres avui anem a fer referència, com no, no podia ser d'altra manera, a la Setmana Santa. Parlarem de la Setmana Santa d'Oliva, de la Setmana Santa de Gandia. També tindrem temps d'anar-nos-en fins a Mèxic, de la mà del nostre company Marc Oliva. Però volem començar amb un col·lectiu de voluntaris professionals que treballen de valent i més estos dies d'alerta sanitària a motiu del coronavirus, com és Creu Roja, Creu Roja Gandia. El nostre company Enrique Bodí ha entrevistat el president de Creu Roja Gandia, Toni Martí, per a parlar un poc d'aquestes línies, de com han adaptat el seu treball a aquest temps d'alarma i sobretot també parlar d'aquesta zona de treball, d'aquest punt neuràlgic que s'ha habilitat en el Prado, en la plaça Prado de Gandia, on ocupava l'espai de la coberta que ocupava Fira Mercat. De tot això es parla Toni Martí, president de Creu Roja Gandia, en aquesta entrevista que ha fet el nostre company Enrique Bodí. Durant aquests dies, Creu Roja Gandia ha habilitat un nou espai logístic al centre de la nostra ciutat de Gandia, precisament en el que era Fira Mercat, en la plaça Prado. Per a que ens conte més detalls d'aquest nou servei, contem a l'altre costat, per via telemàtica, al president de Creu Roja Gandia, a Toni Martí, al que ja saludem. Toni Martí, bona vesprada. Bona vesprada. Toni, exactament este nou servei que ha habilitat Creu Roja Gandia, que realment és un antic servei, però en un nou espai, en què consistirà? Bé, el nou espai ha sigut donat a la manca de lloc que tenim a les oficines de nosaltres i la quantitat de gent que estem entregant el menjar. I també per facilitar una miqueta als usuaris que tinguin un lloc on puguen arribar fàcilment en el seu vehicle o en els carros, com venen per a replegar els aliments que es donem. Perquè estem parlant, Toni, d'una quantitat verdaderament important durant aquests dies en què la pandèmia s'ha disparat. Pues sí, estem atenent tant els casos propis nostres de Creu Roja com tots els casos que ens porta Serveis Socials de Gandia i d'algun ajuntament de la comarca. En aquests moments han passat ja per així 493 famílies, més 91 famílies de dependents, o sigui, un total de 1.873 famílies, un total de 2.000 persones aproximadament que els han donat menjar. Estem parlant, Toni, únicament de dades referides des que es va decretar l'estat d'alarma. Sí, sí, des que s'ha decretat l'estat d'alarma fins al dia de nit, aproximadament a unes 2.000 persones les han repartit menjars. 493 més 91 famílies. Això, evidentment, és possible gràcies a l'important treball que realitzen voluntaris per part de Creu Roja. Quin és el dispositiu diari, Toni, que habilita Creu Roja per a poder atendre a totes aquestes persones? Pues tenim aproximadament un centenar de persones que estan dedicades a això, perquè això comporta molta documentació, molt de paper que s'ha de fer, perquè s'ha de justificar tot, fins a l'última peseta que gastem, i justificar a qui li donem i com ho donem i tot. A més de fer la pròpia entrega, la recollida de material, confeccionar els carros de material que donem per unitats familiars, si són de 4 persones, d'una, de 3, si porta bebès, si porta són persones majors, en fi, tot això, i algunes d'elles inclús, com són les persones dependents, que tenim que portar-li al seu propi domicili. Voluntaris, evidentment, Toni, que durant aquests dies, des que es va decretar l'estat de l'alarma, que s'han incrementat, no? I gràcies a això podeu atendre totes aquestes necessitats extra que està diàriament atenent Creu Roja. Sí, per suport, voluntari, puc donar les gràcies que de moment en tenim prou, tenim prou de gent. Hi ha molta gent nova que s'ha incorporat en les tasques de repartir i en les tasques de documentació també, però la veritat estem sobrats, diguem, de voluntaris, tenim molta gent. I gràcies també, no només als voluntaris, sinó a totes aquelles empreses que de forma altruista estan aportant productes. L'altre dia, precisament, Creu Roja descarregava ja algun tràiler, no?, en aquest espai, en aquest nou espai logístic de la plaça Prado. Sí, la Fundació Solidaritat de Carrefour ens va enviar un tràiler també, que estem acabant de repartir avui les últimes ja. També Viquifurs, si la sabem, una empresa de gra que tenim a la Safor, que és la que ens està subministrant tot el pa i totes les magdalenes que estem donant a la gent.
i el resto ja són productes que tenim que anar adquirint en el mercat. El col·lectiu precisament de la Che Major, com bé sap, Toni, és un dels més vulnerables. Està tenint-se per part de Creu Roja una especial delicadesa, una especial atenció, no, a este col·lectiu. Com està anant este operatiu? Sí, l'operatiu que tenim en esta gent és un operatiu telefònic. Tenim una central de contacte, de les quals n'hi ha 980 en tota Espanya i una d'elles està així en Gandia, i des d'allí estan tocant a les persones majors a veure com estan, quines necessitats tenen i sobretot també donar-los consells per a que no puguen pillar aquesta malaltia, que no puguen agarrar aquest virus. Damunt el Creu Roja és més important que mai, donat que precisament aquesta iniciativa del menjador social que estava en marxa en Gandia ha deixat d'operar precisament per això, per qüestions de seguretat, pel tema de la pandèmia, i és més important que mai que Creu Roja aporti aquesta alimentació als col·lectius més vulnerables. Sí, per supost que sí. Jo dic que no és una data important perquè són prop de 2.000 persones a les que arribem. I en elles n'hi ha inclòs de tota classe de membres, de xiquets i sobretot persones majors que estan a soles, inclús algunes persones que estan en casa, que estan a soles i estan confinades perquè poden tindre símptomes o una cosa així, a les quals també hem d'anar a portar-los el menjar a casa, com a persones d'alt risc que estan en casa, que no tenen qui es porta les medicines des de la farmàcia de l'hospital o de l'Hospital de Gandia, inclús fins a l'Hospital Clínic, que no ha arribat a portar medicació, i nosaltres estem fent-los aquest tipus de servei. Ara és un moment de crisi puntual, de molta atenció per part de Creu Roja, però des de la vostra entitat humanitària, Toni, quina és la previsió a futur, de cara a quan ja passi aquest primer estadi on la pandèmia està més forta, quina és la previsió d'atenció per part de Creu Roja? Va continuar aquesta atenció d'una manera tan urgent com està tenint-se? Quines són les previsions que teniu, Toni? Pues el nostre personal de Creu Roja ja està treballant sobretot en el tema d'empleo. Estem donant molta, molta i molta importància perquè després, una volta que la gent pugui eixir al carrer i tot, puguem proporcionar una ajuda molt important a tota aquella gent que ho necessita per tal d'aconseguir un lloc de treball, que crec que serà el més important de tot. I després tota aquesta ajuda d'alimentació pues, anirà... Estarem aguantant-la fins que puguem i fins que l'Ajuntament, que és el principal patrocinador, el principal sponsor, diguem, de tot això, perquè el que està corregint en els gastos de la compra del menjar, molts creuen que ja ha arribat al final. Recordar als nostres televidents, en la part de darrere es sent soroll i estem parlant, evidentment, tota aquesta tasca que està emprenent Creu Roja, i ahir està Toni Martí al peu del canyó, com de forma diària, com sempre toca a un voluntari com és ell també. Toni Martí, president de Creu Roja, gràcies per tot i enhorabona per el vostre treball. Bé, moltes gràcies a vosaltres per fer divulgació de la tasca que feu. Bé, Enrique Bodí, moltes gràcies per aquesta aportació i també a Toni Martí com a president de Creu Roja a Gandia per atendre's i fer aquesta anàlisi pues, tan al detall de la situació i agrair el treball de professionals i voluntaris en aquesta entitat com és tan gran, com és Creu Roja. Anem ara a obrir la porta a la Setmana Santa. Anirem a parlar de la Setmana Santa de Gandia, parlarem amb alguns dels seus responsables, però abans ens anem a la Setmana Santa d'Oliva. Ja sabem que a Set Telesafor estem fent una programació especial amb diversos programes dedicats a la Setmana Santa de Gandia. Doncs bé, demà divendres sant anem a fer el mateix amb la Setmana Santa d'Oliva. Prenguem bona nota perquè a partir de les 11:30 de la nit podran veure un programa especial Setmana Santa d'Oliva. Serà després de la processó del Sant Soterrament de la Setmana Santa de Gandia, que començarà a les 7. Quan acabe, és especial del Sant Soterrament de Gandia, pues, un especial Setmana Santa d'Oliva. Hem recuperat algunes imatges de l'any passat, però sobretot de l'any 2018, d'aquesta Setmana Santa d'Oliva. I volem compartir-ho, aquesta emoció, aquesta passió, volem compartir-la amb el president de la Junta Central de la Setmana Santa d'Oliva, Juan Antonio Alcaraz. Juan Antonio, bona vesprada. Bona vesprada, com estem, Daniel? Molt bé, encantats de parlar amb tu. Ja fa uns programes anteriors parlarem amb tu com a pregoner de la Setmana Santa de Gandia, però tornem a contactar amb tu a través de videotelefonada per a parlar d'aquest programa especial demà divendres, Setmana Santa d'Oliva, així en Telesafor, a partir de les 11:30 de la nit. Per què ho estàs recuperant entre diverses persones, recuperant imatges
per a viure, no?, d'alguna manera, i si al carrer virtualment a través d'aquest programa al Centre de Safor, que suposa que serà un moment especial, no? La veritat és que sí, molt especial, perquè este virus no ha pogut matar aquesta llibertat que tots tenim interior, no?, de poder fer-nos presents. Vull que agrair-vos a vosaltres especialment l'oportunitat que ens doneu de donar a conèixer la Setmana Santa d'Oliva. Vam estar preparant recopilació de vídeos per a que les poguereu oferir en la vostra televisió, en la nostra televisió, i el que anem a presentar és una xicoteta intro d'un vídeo que l'Ajuntament d'Oliva ens va oferir per a, diguem, pues ajudar-nos a viure aquest moment, no?, que estàvem vivint així a més trist, i des del Departament de Turisme, el regidor Quino Calafat es va oferir un vídeo promocional per a donar a conèixer la Setmana Santa. Això serà un poc la introducció. I després el que anem a oferir, com bé has dit, és una recopilació, sobretot de la Setmana Santa del 18, encara que segurament farem alguna altra aportació que estem acabant d'enllestir per a que per a demà pugui estar disponible. Mm. Serà això demà, divendres sant, a partir de les 11:30 de la nit, després de l'especial del Sant Soterrament de la Setmana Santa de Gandia. Juan Antonio, per davant tenim els dies forts, podríem dir, de la Setmana Santa, de major devoció per a viure aquesta passió. Jo suposo que hi haurà iniciatives, les balconades suposo que estaran lluiran, no?, elements relacionats amb la Setmana Santa. Estan lluint ja, sí. Vam demanar a tots els confrares, a totes les germandats, que per favor penjaren totes les balconeres, les finestres del poble, i s'ha fet prova evident, són la quantitat de fotografies que s'han anat passant per les xarxes socials i per el WhatsApp, i la veritat és que la Setmana Santa s'ha fet present. Ha hagut gent que fins i tot s'ha posat la vesta i ha volgut també en el dia de la seva celebració assomar-se al balcó, a la finestra, gent que ha agarrat un tambor, una corneta, i tots els dies d'esta Setmana Santa ha eixit al balcó i ha oferit als veïns també alguna marxa. També s'ha fet tots els dies un vídeo promocional de cada una de les germandats que hem penjat també en les xarxes socials, i bé, s'ha intentat fer-nos presents d'alguna manera des de finestres, des de xarxes socials i a vegades també des dels mitjans de comunicació, en alguna entrevista que també ens han fet. La passió, quan en una Setmana Santa normal, sense aquest context d'estat d'alarma, aquesta passió inunda els carrers, però la passió no es pot amagar i té que ser per algun lloc, i per això volíem obrir aquesta finestra així en Telesafor. Juan Antonio Alcaraz, com a president de la Junta Central de la Setmana Santa d'Oliva, moltíssimes gràcies de nou per obrir-nos les portes de ta casa i convidar a totes les persones que demà a les 11:30 de la nit, més o menys, és especial Setmana Santa d'Oliva. Moltes gràcies. A vosaltres, moltes gràcies, perquè sou una finestra de la nostra Setmana Santa d'Oliva. Moltes gràcies. Seguim en este test de magazín. Avui és dijous sant i, per tant, hem de fer aquesta referència obligada a la Setmana Santa de Gandia. Ja sabem que s'han suspès tots els actes, però recorden que poden celebrar-lo, podríem dir, d'una manera simbòlica i especial, així en Telesafor. De fet, si es veuen a les 2 de la vesprada, en la primera emissió d'este test de magazín, que sàpiguen que a les 7:30 els oferim en directe, així en Telesafor, la missa que va celebrar-se en la Cine Col·legi Jata de Gandia. I també a les 10 de la nit podran veure, recuperem algunes imatges d'algunes processons d'algunes germandats de l'any 2018. I també a les 11 d'esta nit també els oferirem algunes de les imatges de la processó del 2018 de l'encontre entre el Nazareno i la Dolorosa. Això per al que fa aquesta programació especial Setmana Santa. Però ara anem a parlar amb tres persones relacionades directament amb la Setmana Santa. Parlarem amb la madrina de la Setmana Santa de Gandia d'enguany i cambrera del Crist Ressuscitat, Charo Pérez, amb la presidenta de la Junta Major de Germandats de Gandia, Maria José Martí. Però ja tenim amb nosaltres el regidor delegat de la Setmana Santa de l'Ajuntament de Gandia, Miguel Ángel Picorrey. Bona vesprada, Miguel Ángel. Hola, Dani, bona vesprada. Bueno, salutacions. Veiem que confinat a casa, com és el que toca. Però, deia jo, suspès els actes la Setmana Santa de Gandia, però així en Telesafor ens hem esforçat per a entre tots, no?, celebrar-ho d'una manera especial i de la millor manera possible per a no perdre, no, Miguel Ángel, aquest esperit de la Setmana Santa.
Bueno, jo en primer lloc vull que agrair-vos a vosaltres, a Telesapor, el fet de ocupar aquest espai que els carrers de Gandia malauradament no podran ocupar en esta Setmana Santa tan atípica del 2020. A més, una Setmana Santa en la que hi havia molta il·lusió per part de la Junta Major, entre altres coses perquè és l'últim any de Maria José, és el primer any de la Setmana Santa de Gandia Festa declarada d'interès turístic nacional i bé, estem gaudint, en teoria, d'un bon oratge, perquè sempre la gent de la Setmana Santa està mirant al cel, tenim bon oratge però no podem eixir de casa i gràcies a Telesapor pues, viurem aquesta Setmana Santa del 2018, que és l'única que s'ha viscut amb normalitat de les dues últimes edicions. I a més, la setmana passada, Miguel Ángel, varen poder estrenar així, mostrar per primera vegada aquestes imatges del Passio, amb un resultat fantàstic, aquesta publicació oficial de la Setmana Santa de Gandia, i aquest cartell també fantàstic, és a dir, que estava ja tot preparat, tota la feina feta per a traure-la al carrer, estem veient ara mateix a la portada del Passio, és a dir, que pràcticament, excepte les processons i els actes al carrer, el treball ha continuat fent-se fins a l'últim moment, veritat? Aixina és, fins i tot la signatura del conveni entre l'Ajuntament i la Setmana Santa, que sol fer-se a principi d'any, i que vam anar retardant-lo per unes qüestions o altres, i a l'hora de firmar-lo de veres ja no podia fer-se en la solemnitat que mereix l'acte, no? El despatx d'alcaldia, però fins i tot s'ha pogut fer de forma telemàtica, perquè la Junta Major de Germandats té gastos a pesar de no poder fer-se les activitats al carrer i està complint-se amb allò que s'ha estipulat. I també podem dir que hi ha danys col·laterals, no? Per exemple, estos dies també puc veure el Gloria Fernández en esta mateixa antena parlant de l'ajornament durant un any del setè congrés de germandats de la Setmana Santa dedicada a la Verònica i a la Santa Faç, no? Sí. Que ho havíem preparat amb molta cura, havia de ser en juny i serà juny del 2021. Per tant, jo crec que bueno, no ens queda un altre que resignar-nos, agrair-vos novament a la televisió el treball que feu. Per cert, també a punt es sumarà una retransmissió en directe, serà el proper diumenge, des de l'Església de Sant Nicolau, la Missa de Resurrecció. Tenim un compromís de que enguany estiguera en present la Setmana Santa de Gandia en les antenes de la televisió autonòmica i bueno, pues agrair-vos a vosaltres i també a la televisió de tots els valencians pues, eixe esforç que feu per a que la Santa tinga veu i tinga imatge, encara que de forma enllaunada i encara que siga en aquesta situació de confinament en la que estem tots sumits des del passat 13 de març, pràcticament. La veritat és que és un plaer, no? Sempre aportar per a aquesta Setmana Santa de Gandia, encara que, dèiem, és un plaer perquè entre tota la família de la Setmana Santa de Gandia s'ha aconseguit aquest reconeixement que feia referència a Miguel Ángel de Festa d'Interès Turístic Nacional, que suposa que l'any que ve, Miguel Ángel, se celebrarà com pertoca i amb molta més gana, no? Perquè ja bé venim d'un any, l'any passat, el 2019, que l'oratge va fer de les seues i també va impedir que lluïra la Setmana Santa de Gandia. Per segon any es torna a tancar les portes, per dir-ho d'alguna manera, al carrer. L'any que ve hi haurà molta gana de Setmana Santa. I tu fixa, jo me'n recordo molt de Charo Pérez, no? Sí. De la madrina de Gandia, perquè la de l'any passat, Paula, pues, encara va poder eixir en algun que atrevia crucis a principis de setmana, però ja ni dijous ni divendres, el dissabte es va intentar eixir en la soledat, però es va haver d'ajornar perquè va tornar a ploure. Però hi ha madrines de passos, jo conec per exemple Isabel Merí, la madrina del davallament, que el dijous sant no va poder eixir del 2019 i tampoc podrà eixir en el 2020. I són nomenaments anuals, perquè hi ha germandats que tenen una nomenació vitalícia de la madrina i n'hi ha altres que són cada any o cada dos anys. Per tant, jo em recordo molt d'aquestes persones que lamentablement no podran eixir i anem a veure què passa si l'any que ve això estarà superat, esperem, però també estarem mirant al cel com solem estar pues, cada mes d'abril quan arriben aquestes dates. Efectivament. Miguel Ángel Picornell, com a regidor delegat de la Setmana Santa de Gandia, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres i a disfrutar de la manera que es puga i sempre amb Telesapor, en aquest cas, la Setmana Santa de Gandia. Moltes gràcies i una forta abraçada. Una forta abraçada, quedeu-vos en casa i a veure la Setmana Santa per Telesapor. Gràcies. Molt bé. I ara seguim parlant de la Setmana Santa de Gandia i ens anem directament a la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de la Ciutat Ducal i parlem a través de videotelefonada amb la seva presidenta, Maria José Martí. Maria José, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, Dani.
Bueno, un plaer parlar amb tu. Estàs ahí a casa confinada com pertoca. Anem a parlar de la Setmana Santa de Gandia, que havia de ser i que, per les raons evidents, al final no ha pogut ser. Com a màxima responsable de la Junta Major de Germandats, Maria José, podríem dir tristor, resignació. Com estàs portant-ho? Bueno, la veritat és que amb molta tristor, però ens hem de resignar perquè en aquests moments el més primordial és la salut de les persones. Jo penso que és trist perquè no és un any, ja és el següent any en el que no podem eixir al carrer, però la veritat és que bé, de moment bé. Sí, perquè Maria José, comentava jo abans en Miguel Ángel Picornell, l'any passat la pluja també va fer pues, de les seues en la Setmana Santa de Gandia, va obligar a suspendre, encara que alguns actes pocs es van poder celebrar, però enguany ha sigut total la suspensió de la Setmana Santa. Es tenia molt clar que s'havia de prendre aquesta decisió o com va estar la gestió de la de prendre la decisió de suspendre. Es van reunir membres de la Junta amb les diferents germandats? Pues sí, la veritat és que nosaltres, degut a que es van suspendre les falles per mediació de la Generalitat, nosaltres aquesta mateixa setmana també tenim la presentació del nostre llibre, igual que el cartell i tot, com vau passar vosaltres l'altre dia en antena. I la veritat és que sabíem que anàvem a suspendre-lo i que la Setmana Santa seria molt difícil que celebrara, perquè després de totes les notícies que estaven rebent de tots els llocs, així i tot en l'assemblea que vam fer en tots els germans majors i tots els assembleistes, decidirem esperar-nos fins al 26 de març, però la veritat és que antes del 26 de març ja presentarem el document, perquè ja tot el món estava ja suspenent i era molt previsible això. Enguany continuem fent directes perquè estem oferint, en total seran quatre misses, quatre eucaristies que se celebren en la Cine Col·legiata de Gandia. Allí estan els nostres companys tècnics per oferir, i precisament avui a les 10:30 hores, a les 7:30 d'esta vesprada, en directe una de les misses, i ja esta nit a les 11, a les 23 hores, també podrem veure imatges precisament d'un directe que farem en aquest encontre entre la Dolorosa i el Nazareno. Maria José, confiem que l'any que ve tornarem a més directes, no? Bueno, jo espero que sí. La veritat és que tinc que agrair-vos moltíssim tots els directes que esteu fent, sobretot en les eucaristies, perquè això ens arriba a tots els cristians. I és una manera de reconfortar-nos. Avui en dia les redes socials, la veritat és que són molt importants perquè ens donen a conèixer moltíssimes coses. I penso que també en el que esteu fent d'aquesta recuperació de processons, molta gent que està en la seva cofradia, està processonant, no veu coses que aquests dies sí que haurà pogut veure. Clar. Gràcies a vosaltres. Evidentment, és veure l'espectacle, no? Per dir-ho d'alguna manera, aquests processos, els actes processionals, veure-los des de l'altre costat de la barrera i disfrutar de la imatge, de la devoció, de la passió. I anem a recordar, Maria José, que divendres sant també anem a retransmetre en directe aquesta eucaristia en la col·legiata a les 5 de la vesprada, a les 17 hores. I, per últim, dissabte sant, a les 20 hores, l'última eucaristia en directe, així entre les Afor. Maria José, estava previst en juny, crec, celebrar el congrés on anava ja a conèixer-se la persona que anava a ocupar el teu lloc, la presidència de la Junta Major. Se sap si es podrà celebrar-se o de moment està en l'aire? La veritat és que nosaltres teníem avançades moltíssimes coses, ja havíem parlat en ponents i tot, però, clar, de moments fins que no, això no passa tot i n'hi hagi més normalitat, no se podrà celebrar el Congrés. De totes maneres, antes de final de jo m'imagino que a finals de juny sí que podria celebrar-se, però, clar, això està tot en l'aire, a l'espera de veure totes les notícies conforme van. Un balanç, Maria José, de la teua legislatura com a presidenta, que encara continues, però en esta, no sé si podríem dir recta final, quin balanç fas? Pues bueno, jo el balanç és molt positiu per a mi, per la quantitat de gent que he conegut, he entablat la seva amistat, també he tingut coses roïns, però bueno, tot això es perdona
més que res per, la, per el gran carinyo que hem tingut en totes les persones del món cofrade. Mira, José Martí, moltes gràcies per acompanyar-nos en este magazín de Teresaport, en este dia tan especial com és Dijous Sant, i de ben segur que avui, divendres sant, dissabte, el diumenge de Resurrecció, des de casa sentirem aquesta passió gràcies a aquests programes directes que estem fent així en Teresaport i que cadascú de vosaltres porteu dins, pràcticament. Moltes gràcies, Maria José. Moltes gràcies a vosaltres per l'interès. Seguim amb la Setmana Santa de Gandia. I ara és el torn de parlar, anar fins a casa per a parlar amb la madrina de la Setmana Santa de Gandia del 2020 i cambrera del Crist Ressuscitat, Charo Pérez. Charo, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, abans de tot, una forta abraçada. No podien deixar de parlar amb tu com a padrina de la Setmana Santa d'aquest any 2020. Que les circumstàncies són les que són i suposa que tristesa, resignació, perquè és el que ha tocat i es tracta de viure la Setmana Santa a través dels directes i recuperant imatges de processos que fem així en Teresaport. Però jo crec que, Charo, l'esperit de la Setmana Santa, aquesta passió no s'ha de perdre mai, no? Clar que no. A veure, és un any que ens ha tocat pues, diferent. És diferent. Teníem moltes il·lusions, moltíssimes il·lusions posades en aquesta setmana del 2020 per poder viure aquests actes i aquests desfiles processionals en companyia de Junta Major, de totes les germandats, de les cofrades, però ens toca en guany resignació, ens toca estar en casa i viure-la tal qual. És el que ens toca. Suposo, Charo, que sempre parlem de la família de la Setmana Santa de Gandia, però ara més que mai hem de parlar d'allò de estar tots junts, no? per a passar aquests moments d'esta pandèmia del coronavirus que ha dut a suspendre tota la programació, tots els actes de la Setmana Santa de Gandia. Ara més que mai heu d'estar tots units, veritat? Sí, jo crec que enguany és una Setmana Santa que tenim que estar tots recolzats i aquesta tasca que esteu fent tots en Teresaport, en les redes socials. Això és, per exemple, jo puc dir-te que el dissabte va ser la professió meua de Rams, que jo soc de l'entrada, i veure en les xarxes socials aquests faldons en totes les finestres, aquestes rametes d'olivera, les palmetes, els xiquets fent les palmes, els ninotets, tenim que estar tots units avui en dia en aquesta Setmana Santa del 2020, en el que ens toca. Jo crec que és la Setmana Santa de les persones i de la salut. Tenim que estar tots units davant de tot això. Sí, acabem de veure, Charo, algunes imatges que estan incloses en el Passio, aquesta publicació oficial de la Setmana Santa, que divendres passat varen presentar de manera oficial per primera vegada així en el test de magazine a Teresaport, en aquesta especial Setmana Santa. Suposa que és satisfeta del resultat, no?, d'aquesta publicació oficial de la Setmana Santa, d'aquest Passio Resurrectio. Molt satisfeta. És una llavor que fan els nostres companys de junta directiva espectacular. José Ignacio, si ho ha treballat, una porta espectacular, la veritat. El cartell també, les guies també. Estic molt satisfeta i molt de veres, que és un honor. Un honor tindre aquest passió. El passió és un referent nacional. És un passió, és un llibre referent nacional, és molt bonic. Bueno, el que no el lleva a ningú, Charo, és que has estat la primera padrina de la Setmana Santa des que és declarada Festa d'Interès Turístic Nacional i això ja t'acompanyarà tota la vida. Tota la vida. Això no podrà... Bueno, ni podrà llevar-me això ni que sóc la madrina del Covid, no, però no passa res, és molta alegria. Ja que viu aquesta Setmana Santa en molta devoció, en molta espiritualitat, en molta fe, però també amb molta alegria. N'hi ha que donar suport a tota la gent, a totes les cofrades, a totes les germandats, a tot el món. N'hi ha que estar així, en alegria.
Parlant de clar que sí, tens tota la raó. I parlant de fervor, anem a recordar, Charo, que ahí tenim aquestes eucaristies que continuem retransmitint en directe així en Telesafor, gràcies al desplegament tècnic dels nostres companys d'ací de la televisió, del grup Radio Gandia Telesafor. Precisament esta mateixa vesprada, a les 7:30, tenim aquesta eucaristia des de la col·legiata. Divendres Sant, anem a recordar, a les 5 de la vesprada, a les 17:00, una nova eucaristia. I dissabte Sant, a les 20:00, a les 8 de la vesprada, la última de les eucaristies en directe, així a Telesafor. I també estem recuperant imatges d'algunes processons del 2018, especialment, que avui precisament a les 11, esta nit, es encontre entre el Nazareno i la Dolorosa. Divendres, el Sant Soterrament, a les 19:00. Diumenge de Resurrecció, a les 12 del migdia, ese gloriós encontre, sense oblidar-nos del Via Crucis, a les 10 del matí, del Divendres Sant. Són moments que jo supose que no s'ha de perdre ningú, veritat? Clar que no, n'hi ha que viure-los. N'hi ha que donar-vos moltes gràcies a tota la tasca que esteu fent, a tots els conciliaris de les distintes germandats que estan ahí recolzant-nos en les Via Crucis, en tot, és una labor, i a més és que estem vivint-la gràcies a això, gràcies a les redes socials, estem vivint una Setmana Santa diferent, però que dona molta, molta fe, molta fe, n'hi ha que voreu. Així, ni la Covid-19, ni el coronavirus, ni la pandèmia podrà amb la fe, la passió de la Setmana Santa, i per això, si no heu pogut eixir al carrer, nosaltres, en la mesura del que és possible, volíem acostar aquest esperit de la Setmana Santa a totes les cases, totes aquelles persones que ens acompanyen dia rere dia i que volen seguir disfrutant, vivint aquesta passió de la Setmana Santa a través d'algunes imatges d'arxiu d'algunes processons i aquests directes d'algunes eucaristies que estan oficiant-se en la signe col·legiata de Gandia. Charo, una forta abraçada, a seguir disfrutant des de Dijous Sant, per davant queden dies per a viure la Setmana Santa com de la millor manera possible, i així estem per al que necessiteu. Moltíssimes gràcies per el vostre apoyo. I demanar-li al Cristo Resucitat que ens ajudi en aquesta pandèmia i tots junts eixirem. Moltes clar gràcies. Sí. Molta força, cuidar-se. Adeu. Adeu. Nosaltres ara seguim, perquè ja sabem que de tant en tant ens agrada agarrar la maleta i ens anem de viatge. Avui anem a veure què es proposa el nostre company Marc Oliva, que jo crec que ens convida a anar fins a Mèxic per a conèixer a un gandià que està allí. Així és que ens comprem el bitllet, així, en Telesafor, ens anem amb Marc Oliva fins a Mèxic. Doncs Dani, sols podem fer-te cas, ja tenim el bitllet comprat ací a Telesafor i ja estem amb les maletes preparades per a desplaçar-nos fins a Mèxic, concretament a la població de Cuernavaca, que és on està Mike Dumonchó, un gandià que, bueno, se'n va anar ja fa 6 anys a Mèxic, a Cancún concretament, a viure la seva pròpia aventura laboral. Ell és fotògraf, i bueno, la veritat que els paisatges de Mèxic en general són espectaculars. El millor que podem fer és parlar amb ell i que ens conte ell en primera persona com estan vivint tot això també de la crisi del coronavirus. Muy buenas tardes, Mike. Buenas tardes, buenos días aquí. Bueno, claro, buenos días. Justamente lo hablábamos, ¿no? Esa diferencia horaria. ¿Y ahora son? ¿Qué hora es ahora? Casi las 8 de la mañana. Ah, bien. Bueno, pues gracias por despertarte temprano también para atender a Telesafor. Bueno, cuéntanos, porque México, aunque sí que tiene muchísimos menos contagiados que España, la verdad que la diferencia es abismal, pero ya estáis también en una especie de cuarentena, ¿no? Sí, más o menos. Ah, con respecto a la población que tiene México, que somos, bueno, ya soy como mexicano. Somos más o menos alrededor de 129 millones, entonces ahora mismo, con datos actualizados, hay unos más o menos 2.400 infectados en todo el país, pero pues apenas no llevamos ni un mes, llevamos como 3 semanas desde la primera vez que se reportó los primeros infectados, ¿no? Que fue más o menos alrededor del 10 de marzo o 11 de marzo. Uh-huh.
Bueno, el nivel de contagio también parece que es bastante alto, pero lo que sí que os han quitado ya para los más pequeños, tú también tienes esa experiencia como padre, es que os han quitado ya las clases de los más pequeños, ¿no? De los niños y los colegios en general. Sí, eso fue lo primero que quitaron. De hecho, no tardaron mucho. Es una ventaja nosotros que tenemos aquí al ver el estado de qué pasó, qué está pasando en Europa. Pues esto fue lo primero. Los colegios, los niños ya llevan casi un mes sin escuela. Entonces, bueno, las escuelas y los eventos sociales. Bueno, es una cosa que a mí pues me tocó, ¿no? Claro, precisamente lo que te iba a preguntar. Tú eres fotógrafo, haces mucha fotografía también de boda y demás. Me imagino que te estará afectando directamente toda esta crisis del coronavirus. Sí, yo te digo que yo fui de los primeros en ser me vi afectado porque pues todos los eventos sociales se cancelaron. Yo, por ejemplo, el 50% de mis bodas, fotógrafo de bodas, las hago en Riviera Maya. Entonces, en la Riviera Maya tenemos muchísimas bodas, sobre todo estadounidenses. El 80% de mis bodas son de personas estadounidenses que vienen a casarse al destino. Entonces, bueno, pues empezaron ya a cancelar todas las bodas, todos los eventos sociales. Y pues sí, me vi como muy, muy afectado en esa parte. Creo que fui de los primeros y creo que voy a ser de los últimos en retomar, ya que pues mi profesión pues se dedica a ello, ¿no? Entonces, el 80% de mis bodas son en Riviera Maya, el otro 20% las hago alrededor de México y fuera, también en Europa. Entonces, pues sí me he visto muy, muy, muy afectado en ese tema. ¿Y cómo lo llevas? Porque me imagino que no será nada fácil llevar bueno, una vida normal cuando se han hecho ese corte en tu lugar, pues ese corte laboral, ese corte económico. ¿Cómo lo estás llevando? Pues está complicado. Está complicado porque, como te digo, que el 80% de mis bodas son Riviera Maya, son en hoteles. Recordamos que bueno, o sea, Riviera Maya es un destino turístico muy, muy importante. No sé, quiero que recordar que hay como 1.400 hoteles en toda la Riviera Maya y han cerrado, si no decir el 90% de los hoteles ya están todos cerrados. Entonces, además de trabajar para los hoteles, ellos, como yo trabajo directamente para ellos, ellos me pagan a mí. Los hoteles están cerrados, no trabaja contaduría, pues no hay pagos, no hay bodas a la vista. Muchas de las bodas se han cancelado o las han pospuesto, pero para ya, para octubre, ¿no? Porque, por ejemplo, en Riviera Maya, el mes de agosto, septiembre sobre todo, son cuando son las lluvias. Entonces, pues nadie quiere casarse en septiembre. Entonces, pues ya todas las bodas se han pospuesto para octubre. Bueno, esperemos que pueda haber una solución temprana para este problema. Cuéntanos, tu día a día habitual ahora mismo, con esa especie de cuarentena que estáis viviendo allí en Cuernavaca, concretamente, que es donde estás ahora, ¿cómo es tu día a día habitual? Pues mira, te cuento un poquito más desde el principio, desde que empezó un poquito esta crisis. Los primeros afectados fueron como el 10, 11 de marzo, pero hasta el 23 de marzo no fue de manera oficial el quedarse en casa, ¿no? Que el gobierno mandara el mensaje de quedarse en casa. No, el quedarse en casa no es una obligación, no estamos obligados a quedarnos en casa, pero sí es una recomendación. Ya, por ejemplo, en mi caso, desde el 11, desde los primeros casos, ya estamos un poco retenidos en casa por miedo, un poquito como más responsables por todo lo que estamos viendo en Europa, por todos los casos que tiene Europa. Y pues México es una población muy, muy grande, es un país muy, muy extenso. Entonces aquí la gente vive al día. El 50% de la población aquí en México es de clase muy baja. Entonces vive al día, ¿no? La gente ha visto cómo está en Europa y sí se está quedando voluntariamente en casa. Ya muchos centros comerciales, muchas tiendas, ya cerraron muchos restaurantes.
Entonces ahora solo queda abierto como pues, establecimientos esenciales, supermercados y alguna tienda un poco que, pues te digo, la gente vive el día y es muy complicado tener que cerrar sin cobrar nada. Aquí quiero recordar que el salario mínimo mensual está alrededor de los 200-250 euros mensuales. Entonces, para los mexicanos es muy, muy complicado tener que dejar de trabajar y no salir. Sí, la verdad que la situación debe ser bien, bien dura allí en México, en rasgos generales. Sí, sobre todo por la economía. O sea, aquí es muy, muy complicado. Nosotros, o sea, yo por ejemplo salgo, yo tengo dos niños, salgo al supermercado a hacer la compra y poco más. La verdad que no salimos, evitamos salir. Pero por suerte, vamos a intentar buscar también la parte positiva. Estáis todos bien, ¿no? Estáis todos con salud, no tenéis ningún problema por ahora. Esperemos que así siga. Así que bueno, vamos a buscar la parte positiva, ¿no, Mike? Sí, sí, sí. Estamos todos muy bien. También la suerte de que el estado donde ahora me encuentro son de los el estado con menos casos, creo que con unos 15 casos en total. La población de esta ciudad tiene como un millón y medio de habitantes. Entonces, bueno, por ahí ya tuvimos la experiencia del H1N1, creo que la influenza, que es, eso pasó en 2009, la pandemia que salió de aquí de México, se propagó aquí en México. Entonces, como yo creo que en México ya está un poquito más preparado en tema de pandemias, ¿no? Bueno, pues esperemos que sirva, evidentemente, esa experiencia. Cuéntame, ya para terminar, vamos a ponernos positivos, como decía, vamos a mirar un poco al futuro, vamos a ver cuándo, vamos a pensar en ese momento cuando nos dejen salir y hacer lo que nos dé la gana. ¿Qué será? ¿Qué es lo que crees que será lo primero que harás cuando puedas, bueno, pues ser libre y moverte por donde quieras? Lo primero, espero que trabajar. Lo primero que voy a hacer es espero que trabajar y hacer sesiones y un poco, porque también... O sea, se echa de menos, ¿eh? Se echa de menos trabajar, obviamente. Estar encerrado y no hacer, por ejemplo, no trabajar, en este caso, en la profesión que tanto me encanta, se extraña, se echa muchísimo de menos. Entonces, espero que en cuanto salga de aquí, trabajar y... Estoy seguro que tus hijos estarán ya hartos de que les haga fotos, de eso estoy seguro. Pues mira, ahí está un poco más complicado porque, como siempre nos pasa... la profesión que tienes es la que menos usas en casa, entonces... pero sí les hago fotos, no muchas, no con tanto como quisiera, pero yo creo que a lo mejor es el momento. Hay que ver la parte positiva, es que bueno, no tengo trabajo a lo mejor, pero puedo aprovechar para hacer las fotos aquí. Así es. Bueno, pues Mike Dumonceau, desde México, desde Cuernavaca concretamente, mil gracias por atendernos, mil gracias por contarnos vuestra situación y espero que todo esto pase y nos podamos dar pronto un fuerte abrazo. Muchas gracias. Gracias a vosotros. I arriba el moment de posar este punt i final a este magazín d'avui, de dijous sant. El magazín ja no tornarem fins al dimarts de la pròxima setmana, però no se'n vagin molt lluny perquè d'ací no res, a les 15 hores arrenquem la telemarató solidària per a recolzar aquesta campanya a favor de, pues, de la Safor, podríem dir, de tota la ciutadania, perquè és una campanya que s'ha posat en marxa des de l'Associació Gastronòmica i Cultural Fideuà de Gandia, des de la Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safor, des de Moll Autos i des de l'entitat Gandia Unida, per a recaptar fons, diners, per a la compra de material de protecció, EPIs i altres materials, com puguen ser mascaretes, guants, per a aquest personal, aquests professionals que treballen, que estan en primera fila en el seu treball, per a la seguretat i l'abastiment d'alimentació i de productes bàsics per a tots nosaltres. Estem parlant de personal sanitari, de personal de les diferents forces de seguretat, personal que treballa en botigues, supermercats, per a tots ells volem que vostès estiguen així, a les 3, a les 15 hores, en aquesta telemarató, anirem explicant-los com fer l'aportació per a sumar-nos a aquesta campanya solidària que està destinada a tots nosaltres, tota la ciutadania. Així és que els esperem ara mateixa, en aquesta telemarató.
Hola, buenas tardes, buenos días a todos, depende de la hora que estéis viendo esto. Continuamos recibiendo vídeos vuestros contando vuestros cuentos. Pero hoy voy a continuar con un libro que no es un libro de contar, es un libro de adivinar. Pero ahora veréis por qué os hago esta propuesta. Mirad, es un libro que se llama ¿Qué quieres ser de mayor? Es un libro para trabajar las profesiones, los oficios. Y este libro tiene una cosa especial y es que tiene aquí, en su parte central, un agujero. ¿Y para qué será ese agujero? Ahora pasamos a verlo. Pero también es un libro para recordar las letras del abecedario. Mirad, vamos a jugar de esta manera. Yo voy a dibujar en el aire una letra grande para que la veáis. Os voy a dar una pequeña pista y tenéis que saber de qué trabajo os estoy hablando.